Doncs ja veieu que tenim una mica de merder, que està ple de sorra. Ja hem entrat a la zona del Sàhara. El que farem és baixar una mica les pressions. Doncs ara el que hem fet és parar, perquè el terreny s'ha convertit en una mica pedregós, o molt pedregós. Llavors el que farem és pujar les pressions una mica. Veieu? Està a 1 amb 2. Llavors el que hem de fer és pujar-les una mica. I això passa perquè la temperatura, al ser molt més baixa, Els gasos amb la calor s'expandeixen. els gasos amb la calor s'expandeixen. Això... Bueno, Dóna-li, dóna-li. I ara veieu, l'anem inflant fins que està a ull. Això va a ull, un palet més. Acabem de passar per una zona d'arena i hem hagut de posar reductor i tot. està sent una aventurilla Però màxima. sí, està sent... Per allà, my friend. My friend, que quasi quedem clavats aquí. Para, que els ensenyo per on volies passar. La Noé volia passar per aquí. Que bueno, es pot fer, Es pot fer. Passes una mica per allà i tires. I aquí veieu cap on anem. Hòstia, doncs hi ha bastanta sorra, No? Sí, sembla, no? Sembla que hi ha bastanta sorra. Cap aquí anem. I bueno, i al fons, la massa blanca aquella. I al fons hi ha com una massa blanca que no sabem si és... És que no en tenim ni idea. Uau. No veieu la baixada que fa això? Però jo sí. Vas bé. Molt guapo. Una mica més cap allà, una mica més cap allà. Una mica...
Vinga, doncs. Ja estem preparats. Vinga. Ja tornem a estar en ruta. Hem estat un parell de dies aquí a la ciutat d'Esmara, que és una de les ciutats amb una mica de tensió pel tema dels saharauis i els marroquís. És una ciutat que està completament rodejada de mines, se calcula que hi ha uns 7 milions de mines i estan per tot arreu. Llavors hem estat en un càmping, un desastre de càmping, però molt majos. Ella parlava castellà. Sí, ells molt macos, però estava brut, bueno, estava com abandonat, realment. Sí, llavors volíem fer, perquè aquí hi ha moltes pistes del Dakar. Quan anava al Dakar per aquí, hi ha moltes pistes. Nosaltres volíem fer pista i ens han dit que sí, que no hi ha cap problema. I ens ha explicat una mica com sortir d'aquí. Què passa? Que, clar, no ens atrevíem perquè hem dit, hòstia, a veure si aquí ens fotrà un pet això. Si no cal. I no cal. Llavors ens han dit, no patiu, home, que això... Si hi ha una pista, heu de seguir la pista. I diu, i si hi ha moltes pistes, podeu anar per qualsevol lloc. Perquè si hi ha moltes pistes no n'hi ha de... O sigui, aquesta és la teoria, aquesta superestupenda que hi ha. Perquè ara ens anem cap a Dakhla, que és una península, que ja està molt a propet de la frontera amb Mauritània. D'altra banda, explicar-vos que aquí la gent... Això és un territori ocupat. Què passa aquí? El Sàhara Occidental està dividit en dos, el que és el territori ocupat i el que és el territori que domina, que ells denominen lliure, que és el territori on viuen els refugiats saharauis, amb la protecció, diguéssim, del Front Polisario. Fa ja anys que els marroquís han construït un mur que separa una zona de l'altra. És un mur immens, no? Que el mur aquest és tan llarg que l'únic que no supera en llargària és la muralla xina. Exacte. Llavors, ells estan allà i els altres estan aquí. La majoria de la gent són marroquís, però aquesta gent del nostre càmping, per exemple, eren saharauis. Què ha passat? Els han dit, si veniu cap aquí, us donarem casa, us donarem... Bueno, doncs el que fan els països. Facilitats perquè tu t'estovis. Exacte, o de tota la vida. I què passa, doncs? Que hi ha gent relativament jove que ha fet és venir cap aquí... Bueno, perquè el conflicte fa 40 anys que dura. 47. Sí, 47 anys que dura. O sigui que, clar... I no es veu al final, llavors, clar, la gent, hòstia, a veure, també... És que Marroc... té un poder militar brutal. I a més té l'ajuda dels Estats Units... I, bueno, impossible totalment que això se solucioni. Ja hem començat la rutilla per la pista. Per la pista de Carian. Per la pista del Dakar. No sé si ho veieu, però aquestes muntanyetes que hi ha són les fites que han deixat els del Dakar. També és important que no les deixem. És bastant ampli, no? Que deu tenir uns 20 metres. 20 metres per... 20 metres potser són 50, Sí. Com una pista olímpica. Sí, amb 50 metres. És important que no ens sortim d'aquí perquè aquí està minat. Llavors, seria important que no saltéssim pels aires. Seria molt important. Som prudents, encara que ara aquí no ho sembli, som prudents tant en la velocitat, anem super poc a poc. Ara mateix anem a 34-35 per hora. Bueno, si agafem 50 per hora sembla que volem. Sí. Penseu que els del Dakar van a 100 i pico. Però nosaltres anem lents. Anem seguint la ruta i no ens sortim. I a més anem mirant que estem al costat d'aquests... En castellà es diuen mojones. I en català, si algú sap, que ho digui també, perquè... jo pensava que fites també era en castellano.
igual es pot dir de No ho sé. diverses maneres, no ho sé. No sé si mojón ni fita és el mateix. Si ho sabeu, ens ho dieu. Aquesta ruta està sent una mica fracàs en el sentit de que és avorrida. Això és el que hi ha. És que és pla com una mala cosa. Aquí no hi ha... És pla. Tot el que portem hores amb aquest terreny. Al principi ha començat ben bonic, així amb alguna mica de sorra, una mica de pujadetes, baixadetes, estava guai, però ha durat res, ha durat una estoneta i després ja tot el que hem tingut és això. Nosaltres ens preguntem què collons es disputen aquí al Marroc i a Saharauis per un terreny que és desert pla, que no hi ha arbres. No veus res a quilòmetres a la rodona. A quilòmetres. Es veu que l'únic que hi ha és els recursos naturals, sobretot els fosfats. Aquí, a prop d'on estem ara, hi ha una mina que extreu 350.000 milions de tones de fosfats a l'any. Vosaltres mateixos. Nosaltres hem agafat aquesta pista per no fer la carretera de la costa, que la carretera de la costa és una carretera pim, ja està. Hem dit, va. Exacte, i també s'ha de recta, perquè no hi ha vent, és desert. Hem dit, va, que això serà més entretingut. Bueno, al principi sí, però... La cosa se'ns està complicant, perquè estem intentant de trobar alguna zona per acampar i és que no hi ha res. Quan us diem que no hi ha res és que no hi ha ni un arbre, ni un arbret, ni un trosset de roca. No hi ha manera, és que és tot pla com això. Com ho veiem? Sembla que hem detectat un lloc a prop d'un riu on podrem acampar entre arbres i ara anem cap allà. Són 15 quilòmetres i ja està, a veure si tenim sort. Ja hem trobat el campament. Almenys estem acompanyats d'uns quants abrets i ara anem a muntar el xiringuito. A veure, acabem de tenir una mala experiència. No tot pot ser bo. Hem passat una nit de merda. Hem passat, sí. Ha fet vent tota la nit, però no, una mica de vent. O sigui, jo pensava que trobarien les taules allà baix a Botswana. Sí, creiem que era com una tempesta de sorra, però no. O sigui, sorra n'hi ha, n'hi ha per tot arreu. Però era vent. Però era una ventada tremenda i era uns cops que fotia la tenda que feia pa. He hagut d'estar amb la cama aguantant un tros de tenda perquè no fes tant de soroll. Encara han dormit, Sí, no hem dormit, és increïble. O sigui, el nostre no té paraules. I fins i tot ens ha costat d'aixecar-nos. Sí. Bueno, perquè havíem dormit poc. Però ara farem d'una tirada fins a Dacla perquè aquí no s'hi pot estar. O sigui, això és... Què ens acaba de passar, dius? Ens acaba de passar el cotxe. El primer cotxe en 24 hores.
beure's un gotet d'aigua. És una il·lusió de la vida. És una il·lusió, de veritat, una il·lusió. Fresquet i bé. I això de tenir-ho a la nevereta i després passar-ho aquí al Termo? termo aquest, és mitja vida, de veritat. No us ho podeu imaginar. No puc explicar en paraules. Les alegries de la vida. Hem de passar 3 dies a la bonica ciutat de Dakhla. Per què bonica? Bueno, home, era bonica, era bruta, està molt bruta. Sí. Hem estat 3 dies en un piset. Molt bé. Molt bé. Quin lujo, xaval. Sí. Quin lujo. Així tenir parets i això està molt bé. La ciutat de Dakhla és una ciutat que ens ha agradat bastant pel tema de l'animació de la gent. Molta gent, molt diversa. Us voldríem explicar doncs, una mica el resum dels 50 dies que hem tingut aquí al Marroc. Primer que res, el fet més important és que ens ha agradat molt. Moltíssim. Molt. És un país amb uns paisatges dantescos, perquè no es pot dir d'altra manera, perquè són surrealistes, que ens han agradat molt. Hi ha tot tipus de paisatges, tant de desert com de muntanya, com de platja, com de tot. És que hi ha de tot. I a més, que és un país hospitalari. És veritat, és que no és un... O sigui, ens han cuidat en tot moment. Tots, des del nord fins al sud, tots tenien cura de nosaltres, de que estiguéssim bé, com heu estat, benvinguts al Marroc, tot bones paraules. Bé, molt bé. Aquí conflueixen 3 realitats culturals molt diferents, que són els àrabs, els amazirs o berebers i els saharauis. Hem vist molta diferència entre els uns i els altres, però en el sentit de cuidar-nos, coses tan simples doncs, que tu no saps com funcionen, com és comprar un pan i com és comprar qualsevol cosa. I ells t'ajuden, sense dir-li res, sense entendre'ns, perquè no ens entenem, perquè ells parlen àrab. Parlen francès com l'anglès que tu aprens al col·le. I nosaltres no, tampoc parlen francès. Una altra cosa és la policia. Espectacular. Superamables. Superamables. Tots els que ens hem creuat. Sempre ens han volgut ajudar. Això sí, sempre preguntant cap on anem, però bueno, tu els hi dius cap on vas i no s'hi posen en res. A veure, a mi del Marroc el que més m'ha sorprès, molta diferència sobre la resta, és que ells no tenen cap prejudici respecte a nosaltres. Cap mena. Cap. O sigui, no hem vist ni una sola mala cara i portem 50 dies. I hem passat per tot el Marroc. De veritat. És que estan les persones més seques. Sí, clar, ja més sec. Clar, i tothom és com és, però vull dir que no... Ens tenen amb molt bona estima. Sí. Tu els hi dius d'on ets i de veritat que, o sigui, un somriure d'orella a orella. Cosa curiosa dels restaurants, de fet dels restaurants i dels cafès. En els cafès no es menja, en els cafès només es pren cafè i ells només prenen te. Te i aigua. És molt barat. Entre 60 i 80 cèntims. Entre 60 i 80 cèntims. Bueno, sí. O sigui, molt barat. I s'estan allà tota la tarda. Que jo no sé el senyor del cafè com li surten els números. Però el més curiós del cas és que sempre és de cara al tendido. Sí. No és mai hi ha una cadira que miri cap endins. Sempre és que miri cap a fora. Tot, Els restaurants també. Hi posen taules i totes les cadires ben juntetes, totes mirant cap a fora. Perímetre, sí. Llavors, clar, tu t'has de seure allí al costat, enganxat a l'altre, perquè ningú es vol posar de cara cap a la paret.
És molt curiós. I després, una altra cosa que també ens ha sorprès que mengen, i tot ho mengen amb el pa. O sigui, s'hi foten unes atiborrades de pa que flipes. I ho mengen tot enganxant pa i cap endins. Una altra cosa curiosa és que aquí el dia comença tard. Sí, O sigui, molt tard. comença tard. O sigui, a les 9 del matí és com que no hi ha ningú pel carrer. Clar, però a les 12 tampoc s'hi poden estar perquè fot una calor de por. Llavors, Sí. Llavors, l'hora de màxima audiència és a partir de les 8-9 de la tarda. Sí, No? sí. O 8-9 de la nit, el que vulguis. clar, llavors, fins a les 12, Sí. jaleo total. Sí, però els dies de cada dia també. Sí. Bueno, a mi m'han encantat les dones. Són tota energia, bon humor. Tant si tenen una religió com una altra, és igual, a la tarda tenen el seu moment lliure. A la tarda és el moment que es reuneixen, a fer safareig, et volen conèixer, pregunten coses, encara que no sàpiguen, xerren amb el seu dialecte, és igual. Es fan entendre com siguin per saber coses de tu. Avui, si tenim sort, passarem la frontera.